Bueno, crec que ha sigut un partit que hem començat bé, però hem regalat un primer gol a una falta nostra i una contra, i després ha faltat una mica de fe, de creure'ns els xuts, els refusos. Han ficat el segon gol també de la contra i les que ens ja hem parlat, bueno, doncs hem de donar-ho tot. Hem de donar-ho tot, la segona part, però ha costat. Però no entrava i ja s'ha fet molt mal el tercer gol d'ells. No? Ara mateix fotut, perquè estem en una posició complicada, som colistes, queden 7 partits i, bueno, i el següent que és Sant Padó, que sumem perquè està retirat, però hem de donar-ho tot. I fins al final, perquè a més la gent ve a veure'ns i els nois ho donen tot, però les dinàmiques són així a vegades.